aquí és a Cala Lissa i aquí és a la sala de ball, ja on ballàvem. Aquí també feien de... Aquí era... Com de cafè al bar del poble. Sí, sí. I llavors aquí, la sala que aquí on hi ha aquesta porta d'aquí, aquest tros d'aquí és el local que hi havia la fèiem al ball. I la part de darrere, a cap d'uns anys, van fer una pista, llavors es ballava la pista per la festa major i es feien festa. I aquí la gent del poble, tothom venia cap aquí. La primera tele que hi va haver aquí, que l'havia comprat el capellà, oi? La primera tele, també veníem a veure la tele aquí, a l'entrada aquesta. Sí, sí. Aquí només s'hi ballava per festes. Es feia festa major per Sant Pere sí, i el primer diumenge de setembre. Cada diumenge. Hi venien molta gent. Molt jovent, de Sant Joan, de la Llacuna, de molts pobles, de Canaletes. Sí, sí, mira, havia agafat èxit. Venien a ballar. Pujàvem a ballar aquí dalt, de Canaletes una hora de camí.